gràcies al casal Jaume I per haver-nos deixat el local i donar les gràcies també a tots els que heu assistit per la xerrada aquesta sobre el tema que ens porta avui. Nosaltres el que volem avui és parlar sobre el tema del bou embolat i el bou maquejona. Si realment és un maltracte dels animals o és un desconeixement de lo que és realment el tema del bou. Avui tenim així ningú convidats, com a veterinari Julio Sedeño, que és un veterinari que és el que està així en totes les graderies i està lluit en tot això. També tenim a Julio Franch, que és el president de l'Associació de Defensa de les Tradicions de Bous al Carrer de la Comunitat Valenciana. Després tenim per part del poble a un torero, com és l'Alberto Ballester, i a un ramader, com és Pedro Noguera. Ex. Bueno, el que és ramader, això sempre serà. Tractarem entre tots, bueno, també està així un torero retallador, que és Andrés Ortolà, que si pot assistir durant la nit, pues, també abordarà la seva part. I llavors, si entre tots podem un poc explicar i que la gent sàpiga realment si el bou embolat realment pateix o si el bou realment quan s'ataca dins el caixó està per a patir o és un mig de transport. Bueno, tractarem de durant la nit de tractar de que això quedi un poc més clar i que la gent en esta setmana que està en el tema de les votacions que puguen votar sabedors del que van a votar. Però ara Esteban continuarà perquè ell és el que s'ha currat tot això més i continuarà amb tot el que ve ara. Bona nit. Antes de començar, m'agradaria explorar la postura que té l'Associació de Caçadors Bous davant del tema taurí a Pedreguer. La nostra postura és clara i rotunda. No entenem les prohibicions ni pel que sigui la societat actual. Entendríem que es prohibirà alguna cosa si es presenta algun document, alguna cosa, algun molt evident, per a que el poble es farà fort des de ser costat, que es prohibida. Però conforme s'ha fet el cas de la consulta aquesta, doncs no l'entenem, perquè segons l'Ajuntament s'ha posat en marxa perquè hi havia un grup que ha començat a recollir firmes i creuen que hi havia crispació al poble. Nosaltres veiem la crispació a dia d'avui, abans no la veiem. Però bueno, ara ens queda un dubte. Si ara, a partir d'ara, no ens agrada alguna cosa, comencem a recollir firmes i es fa una consulta, no es fa una consulta... En fi, això ja... Més avant, es veurà. Exposar la nostra opinió, m'agradaria que cada un dels membres que hem convidat a la taula diguera unes quantes paraules sobre el tema per a introduir la ponència. Pedro, Julio, Alberto i Julio Frank. I després seguim amb el que és el tema que es porta. Comences tu, Pedro, mateixa. Bona nit a tots i a totes. Des de la meva experiència com a ramader, i un poc pues, preocupar per la situació que estem vivint a Pedreguer, una situació que mai ens pensava que podria arribar a confrontar aquestes dues postures tan potents de dos parts. No? És trist que tantes coses importants que tenim al poble, pues, que hàgim sigut els primers que l'Ajuntament hagi experimentat els festes nostres populars de la Bona Aventura, hagi experimentat el tema del referèndum. Penso que es tracta més d'un tema de sensibilitat. O si s'ha explicat. Jo estic segur que els antitaurins, o no els antitaurins, sinó els que fomenten la protecció dels animals, tenen una sensibilitat especial cap als animals. Suposo que per a les persones també. Però tot això no vol dir que els que som, o els que ens agrada, els bous, que sentim la passió, no tinguem aquesta sensibilitat també per als animals. Som els primers interessats en que l'animal no patisca, tenim gossos, tenim gats, tenim gallines i podem fer-ho el millor que sapiguem en cada moment, el millor que sabem, de portar-los al veterinari, de posar-los a les curses,
tenim sensibilitat. Això ja és qüestió de fer per part dels antiterroristes, com jo estic segur i convençut de que els animalistes tenen aquesta sensibilitat, jo no estic tan segur que es pensen el mateix amb nosaltres, si no, no estaríem en aquesta situació. I un poc tot això ve per la, jo diria, per dir-ho d'alguna manera, la humanització dels animals. Walt Disney, les pel·lícules que hem vist de Mickey Moore, Mouse, La Pantera Rosa, fa que tu simpatises i que, a més, són animals que expressen emocions, que expressen sentiments. Clar, tot això ha anat calant i ha convertit quasi els animals en a tractar-los com a persones i a sentir com a ells, a empatitzar com si fossin ells. M'ha llamat l'atenció moltíssim parlant d'això, de el Facebook, estos dies està preparant un poc d'intervenció, ha vist el Facebook, un dels últims escrits que ha fet l'associació Els Poets, i és empatitzen profundament amb el bou, s'està quedant a la pell del bou i diuen, si imagineu-se si jo estiguera tancat, el que patiria, el que em faria, no sé com, però es posen ells, no pensen en el bou, sinó que ells són el bou, és a dir, com ho diuen, l'animal, la persona. I bueno, si seguís no pararem de veure. Va per ell, estem en un moment de confusió, en el sentit que moltes coses estan canviant, hi ha crisis de valors, estem confundint els animals de les persones, els drets humans amb els drets dels animals. Llavors, simplement torna al començament. Sol és que arribara a la gent protectora dels animals, que els taurins, que ens agrada el bou, que és, la nostra, és part de la nostra vida, també tenim els mateixos sentiments de compassió als animals i d'estima als animals. Gracias por esta invitación en esta mesa y respecto a la pregunta que me dices, ¿maltrato o ignorancia? Pues espero que ignorancia, desde luego maltrato no, maltrato animal no, y para eso ya está todo el tema de investigaciones, tanto en bienestar animal, en instalaciones, en explotaciones ganaderas, durante el transporte y durante un festejo taurino, bien sea en la isla o bien sea algún festejo tradicional, un festejo popular, para que se cumpla. Esto no es muy competente para que se juntan y espero que el maltrato animal ignorancia, pues bueno, intentaremos explicar un poquito de qué estamos hablando. Tengo que tener claro que estamos hablando de un vacuno de lidia, ¿vale? Animal de producción y aptitud para la lidia. Entonces, a partir de ahí, pues podemos ya desarrollar todo lo que queramos. Pero, claro, tenemos que saber que es un tutor, que es un vacuno de lidia y que no es un animal de compañía ni nada por el estilo. Lo vamos a tratar como tal, un animal de producción y un animal de lidia. Sí, mira, primer lloc, bona nit a tots. M'han dit la pregunta, amb el tracte d'ignorància, ignorància no crec, però desconeixement em molesta, sí, perquè... és molt particular, hi ha moltes coses que tratar, moltes coses que aprendre i un no para mai d'aprendre. I el que ha dit el Pedro de l'amor dels animals que li tenim nosaltres, jo crec que això no cal ningú dubte. Que les persones que més amor tenen els animals de tots són els ramaders. Els ramaders es troben com un fill, això que us ho puc assegurar, com un fill propi. Et deixen la pell per ells, estan 365 dies en ells, estan... 500 dies de treball, alimentar-los, cuidar-los, quan hi ha alguna vaca que està parint o alguna cosa, potser les deixen el que estan fent per la nit i passen nits senceres allà amb elles, això és algo impressionant, és el que volen els animals d'elles. Jo no sé els animalistes el que volen els animals, suposo que també el volen, però no sé cap animalista que tingui un ramadet de bou, ni que es cuide, ni que vagi a veure... És que no sé ni si van ni a veure si es queda tan ganaderia, però no. Si tots els dies els han convidat algú que decidi, els han dit que no i tal, però no sé si van ser... Era dir això, és que el primer vol de l'animal de tot és el ramader, nosaltres respectem els animals moltíssim, els volem,
vos puc avançar que en agost estan igual, en agost ara han fet bous i ara no refaran, segons tinc entès jo, perquè estem treballant allà també, i això ha arribat a un punt que així n'hi haurà que animalitzar, o sigui, animalitzar a les persones i humanitzar als animals. Això, per mi, serà anat de mare, perquè estem fent un espectacle totalment regulat i legalitzat, i perquè a mi per exemple, pues, jo soc de muntanya, no m'agrada la mar, que pues, no vagi i ja està, n'hi ha que respectar a tot el món, com nosaltres respectem a aquesta gent que tenen la seva opinió i és tan respectable com la nostra. Dit això, pues, ha anat ara a Pedreguer, per desgràcia, aquesta consulta, perquè no és agradable. Tenim al nostre favor que ja n'hi ha jurisprudències com a Sant Sebastià i la volta a tornar als desbous a Catalunya. Entonces, pues, res més, anem a parlar del tema perquè és llarg i les ponències seran dignes d'escoltar. Moltes gràcies. Bé, per seguir el tema que m'ho reuneix així, també s'ha repetit els últims dies que a Pedreguer és, tant el bon caixonar com el bon volat són tradicions que venen des de fa dos dies, segons alguna gent. Pues, l'any 1999, manant Tere Ballester de Bloc, més o menys de Compromís, publica este llibre, 100 anys d'ordenances municipals, on l'article 53 diu que per dar corrides de toretes, vaques o novillos, en solicitud de permisos expressarà la classe i el de ganador, su número de dia, hora i en la que ha de tenir lugar la corrida. En nom de l'encarregat de la lídia, el permiso, tal, tal, tal. És a dir, que en el segle XIX, en Pedreguer ja es feien bous de tot tipus. Bous en corda, bous al carrer, bous de lídia, perquè si hi ha hagut una plaça de bous, Alberto ho sap massa bé. I que és fals, que això, que així Pedreguer només fa 30 anys que fan bous serrils, que fan 30 anys que fan bous al carrer, que fa 30 anys que fan bous envolats, que fan... En fi, el llibre està a la vostra disposició, si vol mirar-lo, inclús l'Ajuntament suposa que la biblioteca en tots els llocs estarà, perquè no és una invenció nostra. Per això repetim que no entenem aquest atac que estem rebent. Per altre tema, entrant en el que és la consulta, Pedreguer va començar el tema de la consulta en tres actes, bou serrils, bou envolat i bou encaixonat. L'Ajuntament es reuneix amb nosaltres per a veure la nostra opinió i li fem entendre que el bou serril no té allà que estigui des de la consulta. D'ahir la paraula ignorància en la paraula d'avui, perquè ells realment no sabien el que era el bou serril. Els exposem el que és un bou serril i el lleven de la consulta. El lleven de la consulta i aprofitant aquesta ignorància, entre cometes, es diguem que igual que no ells no sabien d'aquest tema, si podien fer una taula redona amb gent dels poets, amb gent de l'Ajuntament, de la comissió, el que fora, d'arribar a un acord i no arribar a la situació que estem ara. No s'ha portat a terme i hem arribat a la consulta. Per això gastem la paraula ignorància, no per atacar a ningú ni res, sinó perquè hem vist que en el tema del bou serril era un problema d'ignorància el que era un bou serril. Per a saber el que és un bou serril i per a què l'Ajuntament l'ha deixat fora, m'agradaria que Pedro, com a ramader, explicara el que és realment un bou serril. Un bou serril, des que hi ha hagut bous total a Pedreguer, anys que fallen, 300 anys, hi ha bous serrils. Serrils són el bon dia, que és la primera volta que hi ha una plaça o un festeig. Així tenim la costum, els ramaders del terreno, de fer-los jovenets amb 9 mesos, 12 mesos, comencen a fer tientes, ahir, pues, quasi tots haureu anat a la placeta del Cova, pues, ahir fem proves nosaltres, i traguem ja animalets que no neixin mai. Si pot ser un pescarro, i si un pescarro és serrils, la primera volta, la segona, la tercera, la quarta, ja no són serrils. Guardem, és cert, guardem algun animalet que té la procedència, perquè algú no la puc intentar en capa i en capot, i hi ha altres ganaderos també d'ací que guarden algun masclet més temps per a soltar-lo la primera volta. Jo poso el masclet guardant uns quants, verament o guarda els quants, i després està tota la ramaderia de l'Índia, que està, que no fora del nostre entorn, que això es dediquen exclusivament a bous serrils. És a dir, ahir sí que es aguanten per a novillaes o per a corregudes, i quan ixen a la novilla o a la correguda, ixen serrils. I d'ahir, ja és que diuen per a consum humà. Vull dir, és que no és ni modalitat ni res, bous serrils, bous serrils és la condició de que una vaca em diuen verge, no? Que no he sigut mai, ni he sigut a l'ella mai, és la primera volta,
pot ser des d'una mescarra de 7 o 8 metres fins a un bou de 5 o 6 anys. Que pot ser un bou de, el que dius, no és que sigui un bou de Líbia, un bou de ganaderia Adolfo Domínguez. No, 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 però se vol ser ganader nostre, tots els bous són sardins fins que es treuen la primera. No tenen màquies o sardins. La adquisició de bou de Bouferril o de Toro Feril és vacuno de aptitud Líbia, que se Líbia por primera vez en su vida. ¿Vale? Sea la edad que tenga o el sexo, y se lidia bien de entrada o en estrepo populares. La primera vez que se lidia es un problema terrible. Digue que es el caso, en el caso de la lidia, pues son novilladas picadas sin picar, o novilladas de toros, que son novilladas sin picar, son de 2 años, novilladas picadas de 3 años, y corrida de toros, 4 años cumplidos. Y no llegan a 6 años. Con más de 6 años los toros ya no se pueden torear en ninguna plaza. No se pueden lidiar. ¿Vale? Y si hablamos de festejos populares, pues el toro cerril es la primera vez que sale un festejo popular. Sea toro, sea vaca, y tenga la edad que tenga. Bien, puede participar en una capea con 1 año, año y medio, 6 meses, o en las calles de Bodilleta, una vaca con 4 años, o un toro con 3 años en las calles de Jalón. Sí. Y puede ser anunciado, como hace unos años, suerte de toros cerriles, o no puede ser anunciado, y me alegro una mañana, como antes hacíamos aquí, sacamos una novilla cerril. O un toro. O un toro cerril, un novillo cerril, lo sacamos, porque da la gana. Primera vez que sale la novilla. Sin anunciarlo, como la tradición sí que a lo mejor es de 10, 12 años, esa modalidad en concreto, pero no es cierto. Sense dir, un matí s'ha mullat, una vaca cerril, o un vino cerril, un matí, un novillo cerril s'ha mullat i no s'ha dit. Jo s'ha anunciado como cerril ni nada, s'ha provat de primera volta. Lo único que puede que para nuestra modalidad, de nuestros dos populares, no llegan a esa edad de cerriles a la calle, ¿por qué? Porque el ganadero hace primero su selección, su selección genética, su selección de la ganadería, y bien, desbrava con 1 año, año y medio, que es cuando el animal ya tiene un poco de para ser desbravado, y el ganadero poder ahí ya hacer su propia selección, ¿vale? A ver si va a formar parte de su ganadería o es de su leyenda, alrededor de 1 año, año y medio, también puede participar en capeas o bien puede participar en un tentadero. Raons es va llevar el bou serril de la consulta. Tant un inclou que el vaccin està aquí 5 bous serrils tots els anys, més d'un o dos dos sense saber si hi ha programes i res. Passant al tema del maltracte, que és la part de la consulta, el bou no patix a la plaça, hem de repetir que nosaltres som els que més interessats estem en mantenir que el bou no patisca i que no sigui maltratat. Entre altres coses, perquè com veieu les fotos, nosaltres som partidaris més del bou al gran que del bou a la granja. I llavors el bou a la granja no patix. O les vaques letxeres estan tot el dia enganxades, aquestes no patixen, i el bou que està al camp, sí. Això ja, cada un... Bueno, hi ha que tenir en compte que un bou de car, per exemple, als 8 mesos de vida ja està pel consum. Ho diria la matadero, el bou humà, i un bou de Lídia pot estar 6 anys o 7 anys. Si és un cemental pot durar el que l'amo obliga, i vivint conforme ve que nosaltres que estem vivint ahir, a una dehesa, al camp, tranquil·lament. Sin embargo, els bous de car, que els mengen tots els dies per ahir... Jo crec que no hi ha un animal més ben cuidat. No, és que no hi ha comparació una cosa amb l'altra. No n'hi ha animal més ben cuidat que el bou. És que el bou del camp, el veterinari, tots els dies o totes les setmanes depèn d'ell. No n'hi ha ningú dels nostres gossos, gats que tinguem nosaltres que tingui el veterinari tots els dies depèn d'ell. Sí, estamos comparando con distintos vacunos, con distintas actitudes, lechero, la actitud cárnica o la actitud de Lidia, entonces pues lo que tenemos que tener claro es que estamos hablando de animales de producción, son los primeros, animales de renta, animales de producción, y después lo que tenemos que estar muchísimo más claro es que todos tenemos que cumplir con el tema de bienestar animal, que para eso estamos legislando.
estar en continuo movimiento y cada año va a estar, pues, por tema de presiones, más, más aumentado el tema del bienestar animal. Cada animal en su especie, y hablamos de animales de producción, pues tiene su estrés, claro que tiene su estrés porque está sometido a una producción. Entonces, la vaca lechera tiene su estrés porque tiene que dar 30 litros de leche al día, y si no, pues no es rentable. Es que es así, desgraciadamente, los animales de producción, hablamos de costos y producción. En términos de engorde, estamos en que a 8 meses tenemos que tener unos ciertos kilos, y va a sacrificio, pero no quita de que no tenga que cumplirse todo el tema de la legislación de bienestar animal. Por supuesto, que para el animal es un cargo. Tornant al tema de Pedreguer, el bo encaixonat. Què és el bo encaixonat? Pues, com bé dirà recalcar Alberto, l'encaixonat no és una modalitat taurina, com s'està dient per ahir, sinó és un mitjà i una necessitat de transport d'animals. Perquè com ens posaríem si agarrem un camió, clavem tots els bous dins, van pegant-se, què diríem de morar-los? Si ja portant-los encaixonats ja som el pitjor, però si anaren tots sols, si veríem, a part de que arribaríem tots morts així, què diríem de morar-los? Una altra cosa que repeteix molt és que no tenen llum, no tenen llum i ni aire ni ventilació ni res quan viatgen, mentira també, perquè els caixons porten unes rejilles per dalt i per baix perquè els entra l'aire, igual que els gossets, els gatets que transportem, i les parets són opaques pel simple motiu que l'animal estiga tranquil, que es pugui agitar si vol i que no el molesten durant el viatge entre ells. Té respiraderos, conforme hem dit, igual que es veuen les fotos, igual que els cavalls, igual, i es transporta com qualsevol altre animal. No hi ha ninguna diferència, ni ninguna espenta per clavar-lo, ni ninguna punxada, ni res. Com es veu en aquesta foto, llum entre l'animal, no està espitjant el que entra, l'animal es passeja, hasta entrar dins, i si tarda una hora en entrar, tarda una hora, com si tarda 5 minuts, com tots els que estem així, la gran majoria hem vist alguna volta. Aprofitant que està Alberto, que haurà vist més d'una encaixonar tant en Pedreguer com en plaça de bous com en ramaderies de primera, de segona o el que siga, que ens expliqui de què es tracta el caixó, l'encaixonament, el transport del... Pues, com tu bé has dit, és un mitjà de transport, és l'únic mitjà que podria transportar un bou bravo, perquè si transportant, com ho transportes d'una altra manera, com es transporta un bou bravo? Com tu has dit, o sigui, per exemple, poses en un camió més gran, pues, no pot ser, perquè aquest animal es faria mal ell mateix, començaria a pegar-se cols per allí i es faria mal i s'atropellaria, això no és el que interessa. El caixó, pues, no sé si curiós, el caixó té una normativa per a medir tot això, ¿verdad? Sí. Està totalment legislat, incluso la legislació i el alta d'estos camions de transport que tienen todos los ganaderos, tienen que pasar una revisió d'aptitud antes de dar el libro de ruta de transporte. Entonces, no solamente el ganadero se compra un camión y lo carroza con una jaula ganadera, es que después viene la revisión y la supervisión. Viene la ventilación, viene el tema de iluminación, viene el tema de desagües, viene el tema de la rampa y viene el tema del ángulo de la rampa y viene también el tema de los cajones. Dimensiones, altura, ventilación, compuerta, rejilla, una exploración inmediata, todo esto está desligado. Y el tema de transporte y el estrés humano. Por esto el destacar en una modalidad de bou encaixonat pues no tiene ningún sentido, porque es que un bou encaixonat és simplement un bou que és transportat d'un lloc a un altre, no és ninguna modalitat, la modalitat és el bou escrit. Entonces, esta votació, pues, no sé, té una xicoteta trampa, no? Però hi ha un CCI que no és el que no hauria d'estar. Bé, si la plaça, per exemple, tinguera un corral en condicions, podria soltar un bou de dins dels corrals de la plaça, però en aquest moment els corrals no tenen aquestes condicions i no hi poden. Entonces, per a fer un bou servil, com per exemple nosaltres, s'ha de portar en aquest món fins allà a passar. No n'hi ha una altra forma de portar-lo. Però això de que patilla el bou, dins d'això, procurem, és més interessant que... Amb viatges
distància, que són 10 o 12 hores i arriben en condició. Descansen un dia després, veuen tranquil·lament. Van a Colòmbia, van a Perú, van a México. Viatges transoceànics. Sí, van a interessar. Van a sortir a l'avió i arriben i... És més interessant. És més interessant que no vagin tan a condició de mar, que en primer lloc és la Madrid. És la ciutat, que li costa tot el diner. I segon, que es recompra. Que aquí estic en condicions de la passa i doni bon joc. Bueno, la Madrid, en condicions perquè l'altre any no tornem a jugar, el Fou ja en un bon joc, el tornem a jugar. Jo que el compra, doncs també, perquè és... Perquè és un espectàcul i aquest gasta el diner, però vols que el Fou estigui en bones condicions. No sé, seria... És una locura fer patir un animal allí i tal, no sé què, conforme el pare que sigui de sol, no? Que fer un patir un animal, per aquí és que després, no sé què, tal... L'animal el volem intacte, que el volem més intacte possible. Tenim que tindre en compte que quan un compra un bou, no vol que pegui el bou maral així, ni que pegui esforçat. Volem que el bou, ja que ens han gastat els diners, plegui així les condicions que pugui donar el joc que nosaltres volem que doni. Que això vol gastar més diners. I hem de tindre en compte que un bou d'això de ganaderia, un bou de primera, pot valdre de 20 a 30 mil euros. Com té que anar un bou que val 20 o 30 mil euros, té que anar de mala manera? Té que anar amb... No, un bou de primera, de plaça, pot valdre de 20 a 30 mil euros. Un bou. De Vitorino Martín? No. Sí, no, no, m'ho va dir ell. M'ho va dir ell. Sí, sí. No, no, no. Però bueno, parla que sigui aquí de vist. No, però com és tal, lo que està clar... que el toro de línea tiene que ir muy de transporte. Es un cajón de esas condiciones. ¿Por qué? Porque el toro de línea, pues ese vacuno es un vacuno salvaje. ¿Vale? Un vacuno salvaje tiene su fiereza y de lo que se trata el animal es de, genéticamente, estar criado para en cualquier estímulo acometer. ¿Vale? Embestir. Es un vacuno de lidia. Un animal salvaje, pues parecido a otros vacunos grandes rumiantes, pues tipo bisonte o algo parecido. ¿Vale? Que no es un vacuno lechero ni un ternero de engorde, ni de estos toros. El medio de transporte más seguro para ellos, por su condición de, entre comillas, salvaje o que es la que tiene, es un cajón. Posem un vídeo de com han triat els bous i el ganadero va encarant els bous dins de Chiqueros fins que pugen a... 4 anys és l'edat mínima reglamentada para que un toro pueda ser lidiado. Cumplido ese tiempo exigido, los toros se agrupan en función de sus características físicas. El ganadero, obviamente, reserva a los de mayor trapío para las plazas de superior categoría. Y si el destino último de esos toros es la monumental de las ventas en la corrida de beneficencia, tenida como la más importante de la temporada, el esmero selectivo es cabal. En estas corridas extraordinarias, el criador asume la responsabilidad de la elección. La corrida la he elegido yo, para que sea lo más igualada posible, o fuese lo más igualada posible, para que tuviese un gran trapío y una gran seriedad, digna de la corrida de la beneficencia de Martín. Como tantas otras lidiadas con su divisa, aún están frescas en el recuerdo las de los años 89, 91, 92 y 94. El ganadero fijó la semana pasada día y hora para trasladar los toros. Queremos que estén encajonados a las 7:30 de la mañana para que el camión pueda estar alrededor de la 1 en la plaza, puesto que la autoridad estará esperando la llegada del camión para realizar el reconocimiento previo, que se va a hacer en este caso con 5 o 6 días de antelación. Pero además es muy bueno evitar en lo posible
ahora mismo con las altas temperaturas, el excesivo calor durante el traslado. De forma que si salen de aquí los toros a las 8:30 o a las 9, pues es muy posible que a las 12:30 o a la 1 puedan estar en Madrid y evitar con ello el calor del centro del día y de la primera hora de la tarde. Llegado el momento del embarque, el mayoral y los vaqueros reunieron los toros cerca del embarcadero. Ayudados por la domesticada parada de bueyes, los aproximaron de dos en dos para evitar peleas. El paso inmediato fue separarlos, dejando solo un toro con los cabestros. Conseguido el aislamiento, lo llevaron hacia el camión a través de pequeños corrales y angostos pasadizos. A su paso, los vaqueros fueron cerrando puertas, haciendo uso de la tradicional tramoya de maromas y contrapesos. La entrada al cajón a veces requiere paciencia. Hay toros que se resisten, recelan de tan oscuro y reducido espacio, pero no es conveniente hostigarlos. Es preferible esperar a que se introduzcan cuando lo consideren oportuno. Terminada la operación, el conductor precintó la carga. El conocedor que acompañó a los toros hasta hoy día de la corrida recoge la documentación pertinente y emprendió viaje. Recorrieron varios cientos de kilómetros desde el campo a la ciudad, de la verde dehesa a la urbe asfáltica, del espacio abierto al limitado de los corrales. Cubierto el trayecto, el agua aplacó el calor del viaje y disolvió la irritabilidad acumulada. Fueron anotados sus datos numéricos y se hicieron las primeras conjeturas sobre su hipotético juego. Antes que nadie, dio su opinión el ganadero. Pues yo voy a aconsejar a los toreros que se hagan de esto. Eso quiere decir que yo confío más, si cabe, en esos tres toros, para que cada torero tenga la oportunidad. Bueno, com ha comentat Alberto ja, a Pedreguer fa el bo encaixonat, ix directament del caixó pues, per dos motius. El primer, el que ha comentat Alberto, que no n'hi ha un corral en condicions, així per a soltar el bo des del corral. I un altre segon, perquè no n'hi ha una plaça on el camió puga girar per a deixar les caixons d'allí. La plaça és la que tenim, és estreta, cap un camió de transport d'animals, per això bé, el camió de transport, l'associació, des de que estem nosaltres i els d'antes igual, normalment queda sobre les 6:15 que arriben els bous a la punta del carregata, encaixonar, i a les 7 és la soltar. L'encaixonar és canviar d'un caixó a l'altre, no passen 20 hores dins del caixó, ni sense menjar, ni sense beure, com s'ha sentit per ahir. 6:15 a la punta del carregat, a canvi de caixó, a les 7 a la plaça. Però si és que si fes patir el bou, això es torna a la nostra contra. Efectivament. No hi ha que fer-ho patir el menys possible, perquè donin joc bou després. Això és el que explica per què Pedreguer deixa el bou des del caixó, perquè si n'hi haguera més espai de més, doncs soltaria com un caixó o l'altre, si tinguem un corral com toca. No és que ho fem perquè nosaltres ho vulguem o perquè no ens vinguin a això, però molt poc. No, per a tots, però el cas de Pedreguer és per això. En llocs de la comunitat on tenen corrals habilitats, també s'amolen d'altres llocs per a que la gent puguen tots compartir i volen tots l'aixida. O sigui, és simplement el transport i s'amolla on més te convé. Perquè potser el paga una penya i diu, jo vull soltar-lo des del meu carafal. No, correcte. Això és un mig de transport i ja està. No, però és que, com s'ha dit,
que és per a que nosaltres ens recreem a la foto i tindre el casó, doncs no, no és així, és per aquest, per un transport. No sé quant dura una catalana com vostè, efectivament. No, però és que jo porto el meu gato veterinari, el porto des d'una casa. De manera, nosaltres quan trasladem del camió al caixó, quan fem el traslado del bou, normalment no volem que hi hagi gent. Som 10 o 12 necessaris per a canviar el bou i no volem més perquè no volem que el bou es posi nerviós ni que això va en detriment nostre. Per això sempre anem als més poques possibles, els necessaris. Bé, passant al segon tema que es porta a consulta, del bou envolat, si durant el tema del bou encaixonat hi ha hagut demagogia i animalades al voltant, doncs ja el tema del bou envolat, el triple, quadriple... Parlar del bou encaixonat és fàcil d'explicar. Del tema del bou envolat hi ha mil versions. Per això hem cridat a Julio, que del tema tant més que amb altres tots junts, però aquí intenta explicar-nos un poc si patís, no patís, de què ha estat l'embolat, el que ell ha vist, les cures que diuen que queda tot el bo d'embolats, que és volat dir un munt de cures, perquè si patís tant, cada setmana tindrà que anar a fer cures. Pues bueno, con el factor embolado, es un tema también muy delicado por ponerle los hierros, los derraches ahí en todo en las astas, los cuernos, pues, bueno, temas un poquito delicados, como tú bien dices. Hay que recordar que esto también está legislado. Está legislado en emisiones de las agullas, de las argollas, de las púas, ¿vale? Las dimensiones del hierro, el peso de la bola, la chapita de abajo para que no caiga. Pues esto está en la legislación. Evidentemente, que hay gente que no cumple la legislación. Pues bueno, nosotros que somos aficionados taurinos, somos los primeros que tenemos que dar parte, que tenemos que corregirlo, porque tenemos que cuidarlo y defenderlo. Me preguntas por lesiones de toros morados. Pues yo, lesiones de toros morados, tanto de la, digamos, cooperativa que llevo en Valencia 17 años, o la cooperativa de vacuno de Lidia, dedicados todos ellos a festejos populares, a Pous Alcarrer de Alicante, que llevo 12 años, pues no te voy a decir que no he hecho ninguna cura en 17 años, porque sí que las hago, ¿vale? Las hago porque los toros se hacen daño, de que o bien se lesionan, se tropiezan, pero el hecho de la embolada en sí, no hay ninguna lesión, ¿vale?, que digamos que es compatible con la embolada. ¿El animal sufre? Bueno, pues el animal, a ver, sufrir no sufre, porque no tiene un sufrimiento, no tiene un estado emocional racional como para él tener un sufrimiento, pero sí que está sometido a un estrés. Yo vengo aquí a decir que el animal lo embolamos y no se entera. El animal no se entera cuando está en la dehesa, tranquilo, ¿vale? Pero en cuanto hay una mínima manipulación en las instalaciones, en temas sanitarios obligatorios por la administración, o un transporte animal, o bien va a ser embolado, pues ya sí que tiene un estrés. ¿Qué desencadena esto? Pues esto desencadena un desarrollo, una alteración hormonal, que libera unas hormonas catecolaminas, pero que en ningún momento peligra la vida del animal, y el animal tiene un sufrimiento o una enfermedad o unas secuelas, ni tan siquiera de 24 horas, ¿vale? Bueno, hay estudios, y está publicado, que el animal padece más estrés durante el transporte de la explotación ganadera a la plaza que en la lidia, ¿vale? Que en la lidia. Sí que es cierto que estos animales, pues como son animales que tienen para su funcionamiento, su trabajo, pues son animales tipo atleta, pues sí que liberan la cantidad de hormonas pues relacionadas con el esfuerzo físico, ¿vale? Los animales, pues, cuando lo están trotando, están galopando por el recinto taurino y sí que están sometidos, pues, a ese estrés de ese esfuerzo físico, pero los animales, después de esa embolada y quitar los hierros, vuelven a sus explotaciones y no necesitan de ningún
si la envolada les causa pues un tipo de lesión concreta. ¿Vale? Eso sí, hay que hacer las cosas bien. Hay que hacer las cosas bien. ¿Que se va a modificar la legislación? Pues cierto es, que va a modificar la legislación y se va pues, a endurecer. Pero, bueno, tenemos que ser los primeros y tenemos que estar conscientes de que esto tiene que evolucionar. No todo vale, no todo vale, y desde, digamos, cuadrillas de moradores hasta el ganadero, pues le va a repercutir la nueva legislación. No se puede presentar un grupo de amigos sin experiencia, que lo primero que se va a requerir es una experiencia, y se está haciendo un borrador de cómo se va a exigir ese tipo de experiencia, pues que se junte un grupo de amigos, no, molamos nosotros. Y la bola la hemos hecho nosotros también. Hemos puesto aquí algodón y esto ya no se puede, ¿vale? Y todos los permisos pues tienen que estar solicitados a los competentes y después bajo la supervisión por bien de el cuerpo especial de la Policía Autonómica que está destinada a la ¿vale? Pues, claro, lo tenemos legislado y se tiene que ir modificando. Porque además de que queremos conservarlo, pues tenemos que dotarlo más de prestigio y de que quede bien claro que no es un maltrato animal. ¿Vale? Que quede bien claro que no es un maltrato animal. Y además, esta es mi opinión personal, ¿no? Mía. Creo que cuando los aficionados taurinos, que aquí hay muchos, ganaderos, que también hay varios, peñistas, que también hay muchos, consideren que la figura del veterinario taurino, los festejos tradicionales, los festejos de Monsalcarrer, es imprescindible, tendremos muchísimo ganado. Porque lo va a controlar el facultativo, que estará preparado para ello. ¿Vale? Y dirá, alto, esto no se puede, y se va a anular el festejo. Pero hoy, pues no lo tenemos. Tenemos un control documental, lo hacen muy bien los compañeros de la Policía Autonómica o del Cuerpo de Espectáculos Taurinos, pero pienso que tendría que ser un trabajo para un facultativo, para un titulado. Es un veterinario preparado para espectáculos taurinos, como ocurre en la Lidia. Como ocurre en la Lidia. Un poco al hilo de lo que dice Julio, de lesiones. Sí que quería indicar que más lesiones, las lesiones que más abundan son las que se causan las botellas de rotación. Sí, en los saneamientos, en las revisiones, en la tal, y luego entre la pelea de machos, que enterramos cada año pues, por la lucha del poder, por la lucha genética. El animal vacuno de Lidia es un animal muy dominante, es un animal muy jerárquico y tiene ese efecto macho muy marcado. Que a partir de los 3 años empiezan las peleas y ellos se prueban las fuerzas prácticamente todos los días. Y todos los machos de la ganadería se prueban las fuerzas. Por el liderazgo, ¿no? Por el liderazgo. Y ahí tiene 25 toros, el intercado, el número 1, el número 2, el número 3, el número 4, así hasta el 25. El número 1 bebe el primero, come el primero, tiene el mejor sitio y se acuesta en el mejor sitio. La jerarquía, la lucha por la jerarquía también hace que. Pues cuando. Un toro enmolado, cuando llega a casa, pues tenemos que dejarlo apartado unas horas, 24 horas, para que se recupere, y ya cuando volver, si no, se lo trataríamos los demás. Uno de los días está en todos los días, no todos los días, día sí día no, todos los machos se prueban las puertas. Entonces son pequeñas peleas. Y después, cuando ve que puede ganar el segundo, que puede ganar el primero, es cuando compite de verdad, se pelea y vienen las peleas y vienen las puertas. Porque ya está muy bien. Es decir, que el porcentaje sería un 80% que se causa dentro de la explotación de muertes de heridas y a lo mejor un 20% se tendría eso. Si la selección fuera natural, me morirían dos meses. Me morirían dos meses. Sí, pero lo que quiero comentar es que prácticamente de ser un toro morado no tiene lesiones. Si tiene lesiones cuando se le corta la cuerda, y tiene lesiones que causen una molada bien hecha. Pero quiero hacer también sobre la molada un inciso respecto a la pregunta. En las redes sociales, pues evidentemente, para que se vea, digamos, entrecomillando un maltrato, solo hay un toro en España que hace más de 500 años que se está envolando, que es el Medina Celi, que no tiene nada que ver con el toro envolado de la Comunidad Valenciana. Entonces, los grupos animalistas de la Comunidad Valenciana sacan aquel toro. Ya nos están mintiendo, de entrada.
Aparte de ahí, también quiero decir que no conozco a ninguna cuadrilla de emboladores que quieran hacer la embolada mal. A día de hoy se ha llegado a una perfección que le llaman a un embolador y quiere unas bolas de 3 minutos y te las hacen de 3 minutos. O sea, se ha llegado a la perfección bárbara. Y luego sí que hay que tener en cuenta que es un acto imprevisto. O sea, es espontáneo. Una embolada, ¿cómo se registra? ¿Cómo se rige? ¿Cómo saldrá el toro? ¿Cómo saldrá y se embolará? ¿Cómo se podrá? Porque no es un perrito ni un gatito. O sea, el maltrato no existe. Yo estoy totalmente de acuerdo que no existe el maltrato para nada. Pero debatimos por mejorar este acto y a más de lo que tú dices, si necesitan esta cuadrilla de emboladores tener una titulación, una formación, una experiencia, un lo que sea, que se controle. Puede ser, pero ¿y quién es el que lo tiene que decir? Claro. Volviendo a otro tema de todo el bou que es destinat per ser embolat en un bou que els ramaders creuen que té unes característiques que potser no serveixen per altres coses, eh? Sin embargo, el destinen per ser embolat. I aquest bou viu, pues, normalment viu tota una vida sencera, és un bou 15 anys, o sigui, 12, 15, o sigui. Si aquest bou no es destina a ser embolat, que és el rei que va embolat, pues, aquest bou no seria ni patet ja ni vinyol matador. No tindrien, no donaria l'oportunitat de viure, ni vinyol matador, perquè ramader no m'interessa tenir un animal allí, donar-li menjar i alimentar-lo per res, per no treure-li rendiment. Pues que lo que más he oído yo es que el toro embolado es que era ciego. Vale, entonces esto sí que puedo asegurar que es totalmente falso, pero falso, no pierde ni un poquito de visión, ni un poquito de reflejo pupilar, ni un poquito de presión intraocular, ni nada que le ocurra en los ojos. Ni nada de nada. Eso es el primer momento, como si a nosotros nos ponen una linterna en los ojos y está, no hay más. O que tiene quemadura, como se suele decir. Aquí tenim un vídeo d'un veterinari i ramader de la comunitat valenciana i ens explica el que és l'embolà i el que patix. Soy Daniel Machacose, soy ganadero de la Comunidad Valenciana y licenciado en veterinaria con el número colectivo 2415 y vengo a explicaros un poco lo que en qué consiste la morada. Como podemos comprobar mediante estadísticas, el festejo del toro morado es la segunda modalidad con más arraigo en la Comunidad Valenciana. Hemos de también decir que es un festejo del toro de vida, es decir, que el toro ni se maltrata ni muere después del festejo, es decir, el toro vuelve a la explotación, se recupera y se prepara para su siguiente actuación. Este toro ha sido embolado en distintas ocasiones y tenemos signos que no aparecen en las escuelas en los perros. Ahora vamos a ponerle una bola. Así se pone. En cualquier portada de un pueblo. Y comprobamos. Thank you.
la desmolada consiste en poner los hierros al toro y después desmolarlo, dentro de la actuación. Mi papel de veterinario, puedo decir que mi familia es criadora del toro de lidia de festejo popular desde el año 1947 y en ningún momento, ni como veterinario como ganadero, hemos tenido que asistir a ningún toro después de la molada. En ningún momento ningún toro se ha quedado ciego después de la molada y como hemos visto responde a todos los estímulos perfectamente y dentro de la paridad. Participar en los festejos populares y que siempre ha estado ganado en nuestra casa y es lo que queremos, lo que nos hemos criado con ellos y lo que sabemos hacer. Una cosa que viene de cuna, cuidar a los animales e intentar que estén siempre preparados para poder participar en los festejos de los pueblos que nos demandan y quedar lo mejor posible. Que prohibirà l'embolar a la mateixa comissió. És un poc il·lògic, però
totes les opinions són respectables. Després tenim també el cas de Godella, que se va votar a ple ocupació de via pública sí, ocupació de via pública no, per a fer els bous. Va dir que no, ahir n'hi ha una querella interposada. I després n'hi ha l'altra querella interposada en Xirivella. Llavors seria, quan tinga que eixir, com he dit antes, la jurisprudència sobre el cas de Pedreguer. Pues tenim en Sant Sebastià que han dit el Tribunal Suprem que les consultes populars no són vinculants, però això, n'hi ha qui vol fer-les. Després, sí que m'agradaria sobretot dir que els aficionats fins avui han sigut massa còmodes, molt. En un principi ens agradava que m'ho ficaren tot damunt la taula, després ens ha agradat que m'ho mastegaren i a dia d'avui ho volem a la digestió feta. Això no pot ser. Ha arribat el moment que ens pensàvem que això era jauja i així no passava res. Han arribat uns altres grups que tenen les seues opinions tan respectables com les nostres, que així se trata de respecte, cosa que no tenen, alguns no tenen, perquè també vos tinc a dir que ha hagut un antes i un després de la mort de Víctor Barrio i del cas de Brian, perquè la red social d'esta gent porta més de 15 anys donant canya, però ara ha sigut sobre un xiquet que té càncer i sobre un difunt. Doncs mos han conscienciat. Ara mos queda pues, lluitar per lo nostre, perquè si no m'ho defensem matros, no m'ho defensarà ningú. Els moments estan així. A dia d'avui, el govern autonòmic mos diu que tenim tot el recolzament, però existeixen problemes. El govern autonòmic, a dia d'avui, és PSPV i Compromís Podemos. On tenim més problemes és on estan tots els pactes d'estos, o sigui, és un poquet incoherent. A dia d'avui el director general i el president de la Generalitat ens han transmès que sí, i de fet estem veient que estan recolzant-nos, però el principal que ho hem de recolzar som els aficionats, perquè si un té un gran valor esta festa és l'aficionat, que és el que de veritat paga. En això vull dir-vos que ara, en aquest cas en el de Pedreguer, que s'ajude i se treballa, perquè si no ens mereixem matros, no s'ha de mereixer ningú. El tema està complicat, sí. En aquesta festa és totalment regulat, legislat, o sigui, no n'hi ha cap problema, perquè, com he dit el meu tocaio Julio, pues, està el decret, que tenim un bon decret. Penseu que tot se pot millorar, sí. Enguany han hagut menys ferits, han hagut menys morts, perquè Madera i que segueix caixina. Però tenim uns grups que estan en contra nostra. Si matros no mos menegem, això no mos deu defensar a ningú. Jo ho tinc molt clar i des d'així vull dir-vos que han de treballar els aficionats, que som el principal valor d'esta festa. Perquè el bou, pues el bou és igual que matros. Matros no patim a l'anar a treballar. El que vaig a de 6 a 2 o de 2 a 10, pues jo penso que també patix. El bou va, és la meva opinió personal, el bou va a treballar, a fer la seva feina. Perquè evidentment si el manejo, pues pa car no val, perquè qualsevol xerolet o limusín, pues multiplica. A més n'hi ha ramader, és el veterinari que ho pot explicar. Això s'està tresxiversant tot, perquè s'està parlant molt malament de la festa, estan dient coses que no toquen, perquè així s'hauria de parlar de vida, no de mort. Com he dit abans, la selecció natural seria molt, molt més cruenta que la selecció que fan per als bous, perquè en una ramaderia, què pot morir en un any? Parlen de bous de plaça, per exemple, un 6, un 9%, perquè és que no moren més. Perquè una ramaderia que té 5 corregudes, però aquestes 5 corregudes comporten unes mares, comporten els anyojos, comporten els herals i comporten els utreros. O sigui que no és tant l'amor tardat i el maltracte, jo el veig inexistent. Torno a repetir, treballeu per el bou de Pedreguer i per el bou de la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies. Sí,
votat, més que un sí que tenen que posar ara tenen que votar el bou engolat, diria un sí a la llibertat i al respecte, un sí a que ens deixen anar quan vulguem, a un sí a que a viure que, i que ens deixen viure. Aquest és el sí que volem.
Que no mos lleven res, ja. Però tan legal és la votació, eh? Matos de Gaïs no entra. Gaïs, Matos, no sé. Això és una cosa que s'ha proposat de la... Vinculat, no és? Del govern, de moment, però, fer, jo és. Que a València, sense a la ciutat, parle a totes les pedanies dins de la ciutat, a la Pilar del Juliol, per exemple, no se va fer poc calculat. I que es pot matricular, si vol... Esperem que no. La consulta vinculant no és, però hem dit que existia la jurisprudència de Sant Sebastià, que ho ha dit, clar, que no són gent que no són vinculants, però després, dins del terme municipal, tot el que passa és potestat del teu dia. Doncs és ahir que... Jo te puc dir, que el meu poble mana compromís en 9 de 13 i en el meu no hi ha cap problema. Cap, ni un ni més. En el Massorà, en Onda, n'hi ha pactes de govern en molts llocs. Però han començat, pues, cosetes puntuals, almenys tradició n'hi ha, va, sí, ja n'hi ha, és un poble en tradició. Entonces n'hi ha que lluitar-ho sí o sí. Però això, moltes persones que no saben votar, que són els regals, arrastrar-les i acompanyar-les. Per això esteu tots els oficials de Pedreguer. Acompanyar-les per a què? És una forma de treballar per defensar la festa del govern. No, no, sí, jo sóc el primer que portaré hasta la guis que el govern. És que una de les maneres que no ve correcta és la manera que s'ha fet això. Ja, clar. Per què fes de deixar manera? Des de fer bé? No per internet. Què, és que no volem que la gent vote? O volem que voten els que volem que voten? La Villa m'ha preguntat aquesta matí, pàries, eh? On vies d'anar a votar? I a mi també. Com ho tinc que fer? Però es pot anar a la Casa Cultura? La Casa Cultura. Sí, pot anar a la Casa Cultura. Ja, i si no... Bueno, ells ho sabran més que nosaltres. Però pot ser que al mercat també n'hi hagi una taula? Sí, sí. El dissabte. El dissabte. Jo he anat a votar i es pot anar a votar allà amb el carnet i vota. Claro, tu vas allí, però el que està allí t'ajuda a seguir de tard. Sí, que fa la boca. Claro. Bueno, ja que parlé, ja que parlé. L'horari de casa. L'horari de casa. I el dissabte al mercat, segons. Sí, bueno, no sé. Sí. Com, Antonio? No digueu que no, si no ho foteu. No em pregunto, tenen que votar sobre el dissabte, però no acabo de parlar. Al mercat. Com van quedar, Blai, no vols dir cine allí? No, no, no. Mecanisme del mateix. A la Casa de la Cultura, que el dissabte... Tots per internet. El modo de loco es que el ayuntamiento no lo ha adaptado a las personas mayores para nada. Porque son, yo pienso, son ciudadanos más del pueblo, es igual un pedrero que tenga 60 años o uno que tenga 18. El vot està adaptat per a les persones que no controlen, no dormin els mitjans del tram i quan no tenen internet puguen votar de manera senzilla i fàcil, apretant un botó o un altre, sí i no, i tornant a apretar el mateix botó, sí i no. Pues mi abuela no se va a apretar el botó de cada vez. Bueno, i... L'acompanyes a la Casa de Cultura, però a la mòbil té... Igual que he vist persones votant en sobre. Jo crec que el vot és fàcil. Evidentment una persona major que no controla els mitjans d'internet tindrà més dificultat per a votar, però si s'ha triat el sistema ese és perquè s'ha pensat que així s'afavoria la participació, perquè podria participar molta més gent, que d'altra manera probablement no tindria suficient interès per a desplaçar-se al punt de votació. Per l'altre costat, es permetia també el vot de les persones que estan empadronades a Pedreguer i estan estudiant fora o vivint fora, cosa que l'Ajuntament no té la infraestructura per a organitzar el vot en correu com organitza l'Estat, com
i també s'ha habilitat de manera presencial precisament per això, per a poder anar allí i que una persona que no domine el mecanisme, doncs, pugui. I els conserges de turno estan allí per ajudar, no?, a les persones que no entenen. Els conserges estan per ajudar a les persones en la primera part de la votació, que si heu votat ja ho heu vist, que és la de l'introducció de les dades personals. I la segona part, que és la part de votació, és una, el que estan fent els conserges és que deixen a la persona allí, ho expliquen, tanquen la porta de l'habitació i quan votar en por tus palabras he entendido que entonces las elecciones que pueda hacer el gobierno central, por ejemplo, tienen menos, menos valor o menos forma que las del pueblo de por internet. Yo lo que dices es que el Estado un millón para garantizar la participación, como es por ejemplo el Oscar Corral, del Ayuntamiento de Belmonte. Alrededores, para paliar en parte esa diferencia de recursos, s'ha considerat que una manera interessant de potenciar la participació, perquè el que interessa és que participi la gent i la consulta sigui representativa, és fer-ho a través de... El tema és senzill. Com no és una consulta legal... És una consulta legal. Bueno, com no és una consulta legal, no es poden donar, no es pot donar un cens des de l'Ajuntament per la protecció de dades de les persones. Fora un referèndum, seria... L'Ajuntament donaria un cens. Sí, però no es pot donar. Segons heu parlat amb el secretari de l'Ajuntament, diu, és que jo no poden donar un cens perquè no és una cosa legal. Es pot fer una consulta, però quan no es vinculant, no es pot fer. No es pot donar un cens. Es pot donar a persones alienes a la consulta. Exacte. Però s'està fent la consulta en un cens que és el... Sí, però d'ahir que no s'han fet, que no s'han fet les papeletes de votació, perquè com tu, la persona no pot anar a votar en una papeleta, perquè tu que votarà en una papeleta, on estigui la urna té que haver un cens. Però és que això està en la mateixa pàgina. Si tu introduixes un DNI que no forma part del cens, no et deixa votar. Però però no està, no és una cosa que tu puga anar a tot el món, que tu agarres, deixes el cens allí, repartixes papeletes a totes les cases i vol que vol anar. Però clar, com això... Però no és per aquesta qüestió, s'ha fet per el que... A mi em va informar el secretari Xina, ho va dir Xina. Tenim un paper d'un escrit de l'Agència de Protecció de Dades que s'autoritza el tema de l'utilització del cens per a la consulta. Igual vas parlar amb el secretari abans que tinguis. Jo vaig parlar amb el secretari en el moment que van eixir les vostres maneres de fer la votació. Vull dir, el que vull dir és que tampoc hem vingut nosaltres així. No, t'has de convidar. Aprofitem que t'has d'ahir de preguntar-te. A conèixer-ho i a evitar això de que digueu que la gent no ho coneix. Se m'ha agraït que ha aclarit la cosa. Jo simplement dic que podràs creure o no, però en primer lloc, si s'ha triat aquest mecanisme, ha sigut per a facilitar el vot, per a fer-lo el més fàcil possible, assegurant-se que les persones que no dominen judicant puguen votar també, i també perquè el que s'ha volgut és això, que la consulta isca, que vota la majoria de gent possible i es veda realment el que vol la gent. Li puc fer una pregunta? A mi m'agradaria saber, segons m'han exposat, diu que s'ha creat una crispació i hi ha associacions que estaven recollint firmes per al tema del taurí. És així? Sí. Entonces, qualsevol associació a dia d'avui pot recollir firmes, però el que siga, vostès també faran consulta popular. És una pregunta... Està entre les... els drets i de qualsevol ciutadà plantejar les seves propostes i recollir firmes del que considera. Doncs me pareix correcte, però que així nascida. Però que així nascida. D'acord, moltes gràcies. Bé, alguna pregunta més? Volia saber si votem sí o votem no, es quedarà gravat allí, no? Segur el que vota. Ara
Si vote sí o vote no, allí dirà, Antonio Fornés no vull, com? Diu el seu DNI. No, això està en una base de dades, que és confidencial, perquè no pot fer ninguna persona de PDB que s'hi deixa la base de dades i una persona. Que no te sabe ningú només que al final. Al final es sap el número. Ja, però no hi ha ningú que revisi si és correcte o no. És l'empresa la que diu sí, no, i sin pum. Les dades dels DNIs de totes les persones que han votat, això no es pot fer públic per la llei de la protecció de dades. Sí, sí, sí. No es pot fer el sondeig, és que es poden poder un llistat de vots, però sí que es pot fer un llistat de vots. Però què vol dir? Que l'empresa és un secret d'empresa, no té que saber ningú. O sigui que ni l'Ajuntament ni esto ni... Al final, mil sí i mil no, empatats, comencen de nou. Alguna pregunta de Pau? Això, o... Jo tinc una pregunta. Sí, David. Que el tema de... Perdona. El tema del bou encaixonat, vale? A mi el que em preocupa és que el bou després el tinguin que matar. És assinat. El bou es mata perquè el... El bou, quan ix de la... Igual com bou de Lídia, en el moment que ix de la ganaderia, ix en carta de funció ja. És un bou que no pot tornar a la ramaderia. No pot tornar, no és el carrer, igual que és mort, és sí que és mort. Però per què? Perquè és una ganaderia que no és del poble, de les que corren. No té cor, correcte, que és una ganaderia de... I no cabria la possibilitat. No regina, no regina, ho explica. Explica-nos. El bou quan ix d'allà, si el ganader que volguera vendre'l a una altra ganaderia de per a si, per a vida, entonces una altra ganaderia per a si se'l quedaria. De fet, així a Pedreguer va tornar a portar bous que ganaderia de si Pedreguer se n'ha quedat la meitat dels bous. Perquè aquesta ganaderia que va vendre, li va vendre a aquesta ganaderia, passant per Pedreguer, i aquesta ganaderia se'l va quedar. Entonces, aquests bous van vindre a Pedreguer, aquella va voler tres, i se'ls va quedar, i fins fa un any que tenia bous d'això. Però els bous normalment, quan venen, aquests bous venen per a córrer avui així, i d'ací a la... per a consumar. Va al matadero i hi ha carnissers que es compren per a vendre. Per a consumar. És a dir, que la majoria de pobres personals que compteu en Pedreguer i després van al matadero. Sí, la majoria sí. Perquè són aixina, els bous són aixina. Són per a... Remenar que es mermen en aquesta condició. Claro, això és igual que els bous de les ganaderies autòctones, quan un animal ell no agrada, o troben que no troben, al matadero. Tots els bous van al matadero, per a consum humà. Es venen tots per a consum humà. Vull dir, un ganadero ara, o un bou, però potser s'ha espatllat, o que sigui, mira, el bou al matadero. O un bou que l'han provat, però no m'agrada, aquest bou no va, això, al matadero. Els bous van tots per a consum humà. O antes o després sempre van a consum humà. Esa es una de las vías, que eso depende de la condición del festejo, ¿no? El permiso que tú tienes, y tú, ese permiso que tú has sacado para ese tipo de festejo pone exhibición y sacrificio, se va a exhibir en un pueblo, bien sea cerrido, bien sea embolado, con otra modalidad, con otra carrera, y después tiene 48 horas después de la exhibición para su sacrificio. Es una de las vías. Al igual que viene con vía de exhibición y sacrificio, puede venir con vía de exhibición y venta para vida. Entonces se exhibe y se vende a otra finalidad, o sea, para otra ganadería. Y ya, pues otro tipo de movimiento pecuario. En cualquier caso, lo normal es exhibición y sacrificio, y pues antes de 48 horas ese animal acaba en un matadero autorizado, la carne pues apta para consumo humano, y además desde hace un par de años ya que tenemos una certificación de carne ecológica del vacuno de Lidia, ¿vale? Ganaderos que están inscritos en una asociación que no hace falta que sean ganaderos de Lidia de Plaza de Toros,
sino de festejos populares, por ejemplo, pues la de Pedreguer, Crespo Coestal, están inscritos en un libro genealógico que va a certificar la carne ecológica de esos animales. ¿Vale? Para que lo sepas. Hi ha molt, molt de carnisser que només treballen en carn de bou de lídia. La seva especialitat és el bou de lídia. Es preocupen de qui fa bous, toquen el puc de la carn i ells es queden directament, venen pel bou, se'n porten per la carn. Això és una... I a més, això hi ha que tindre en compte que nosaltres cada volta que mereixem un bou, els papers, el paper ens encenen, el paper té que anar tot ben detallat, té que anar tot ben d'això. Quan carregues els bous tenen que estar desparasitats, tenen que estar, els camions tenen que estar tratats, és que tot. És que de tot va ser un moment, va ser legal. Nosaltres no podem transportar un bou sense que estiguin tots els papers antes de pujar el bou del camió. Tenen que estar tots els papers, si no el bou no pot eixir de la ganaderia. És que tot això va tot molt regulat. No és una cosa tan fàcil. I després, tenim que tenir també en compte que de les 10 autonomies que n'hi ha, el festeig popular en ramat autòcton, diguem-ho així, només se fa en la Comunitat Valenciana, en les Terres de l'Ebre, bueno, en Catalunya, perquè està Cardona, en fi, hi ha diversos pobles que encara en fan en Catalunya, Aragó i Navarra. Al resto de comunitats, tot l'animal que s'exhibís igual en plaça, que en un encierro que festeja al carrer és a puntilla. No, sí, però... Sí, de muerte. Sí, exhibició i sacrifici. A les comunitats que més bous al carrer es fan i que és la Comunitat Valenciana. La Comunitat Valenciana a dia d'avui fa un poc més del 50% dels festejos nacionals. En el tema del bou embolat, enguany tinc entès que Matura Pedreguer bueno, no n'ha fet, però sempre hem fet munt, una actuació. Però crec que la Comunitat Valenciana enguany s'han fet 1.890 i pico bous embolats. És la segona modalitat més demandada. La segona, després del bou al carrer de les vaques, d'això, la segona actuació més feta, 1.800 i pico. En la Comunitat Valenciana, en quan se faran entre 380 i 390 més que l'any passat. Bé, el 2016 que el 2015. En quan estarem al voltant del 2016 estarem al voltant dels 2.000 espectacles. Molt bé. Bé, doncs, hem acabat per això i que vagi a servir per algo. Gracias.